Molt bon dia. Hola. Amics, amigues, ja sabeu que venim de presentar la pel·lícula a la Rambla de l'Arts de Cambrils, del cine Rambla de l'Arts de Cambrils. El mes que ve comencem a distribuir a cines a Barcelona, al Prat de Llobregat, Sant Boi, Lleida, Mollerussa. Estem subtitulant Altre viatge al francès perquè hem arreglat quatre talls que mos heu suggerit i hem de tornar a moure tot el subtitulat d'avui i avall. Però bueno, tot sigui perquè el nostre cine viatge pel món. I acabo de saber, ara mateix fa 5 minuts, que la peli, l'espill, The Mirror, el títol anglès, en francès se diu Le Miroir, pues això, que l'espill ha estat seleccionat al... Mira, que us ho ensenyo. Un moment, Allà va. Preparats? Llistos? Ho esteu veient o...? Sí? Va, fiquem música. Iuhu! Hollywood Best Film Awards. The Mirror selected. Oh yeah! No tenim pasta per a bitllets d'avion, senyors polítics. A veure si algú s'enrotlla i mos paga el bitllet d'avion, mas que sigui. Moltíssimes gràcies. Això és una bona notícia per les Terres de l'Ebre. Sí, ho és. Gràcies. Continuem treballant.